projecte Follow Me consisteix en que un grup de fins a 5 cadires de rodes elèctrica segueixi el líder que va peu a davant. És a la universitat on hi ha uns equips que tenen amplíssims coneixements en totes les matèries que ens interessaven. Per tant, ens vam adreçar a les dues universitats que tenien més competents amb el repte que volíem resoldre. Aquest projecte és original perquè automatitza la cadira. Podem arribar a comercialitzar un kit que es posi a disposició d'entitats com la nostra. I això aporta beneficis importants a les famílies, als voluntaris, als professionals, alliberant-los d'aquest treball feixuc. Per tant, podem donar hores d'atenció amb coses de més qualitat.